Estrofa sota de signe amorós on la blancor d'una dama és capaç de gelar la sang del possible pretendent. Exemple de la figura retòrica basada en un joc de paraules pròxim a la paronomàsia, és a dir, entre la paraula blancura i en blanc. Gelada em deixa la sang, vostra blancura tan pura, perquè entre tanta blancura conec que em deixeu en blanc. Versos on es fa una exaltació de la tristesa i el pesar d'una manera maximalista. Exemple de la figura retòrica basada en l'exageració o hipèrbole. Ja per a plorar pesars, és el títol. Que meus ulls són fonts, em dius? No, no són fonts, sinó rius. No sols són rius, sinó mars. Versos del romanç sobre l'esperatge del senyor arquebisbe Joan de Montcada després del viatge per mar de Barcelona a Salou del marquès del Maçan i Sèquit. Aquest fragment breu ens il·lustra una exquisita transposició d'elements naturals, astres i peixos, entre el mar i el cel, exemple de figura retòrica basada en l'hiperbaton o alteració de l'ordre natural i tanmateix la comparativa antitètica, però també fa acte de presència d'hiperbaton, l'eliation, alguns verbs com estava, pareixia, eren, cosa que dona lleugeresa als versos o al poema. Tan serè l'ocel estava i el mar tan mans i tranquil, que el mar un cel pareixia i el cel un mar cristal·lí. I amb lluminosos reflexos recíprocament ferits, estrelles eren els peixos, peixos els astres divins. Presentaré? Sí? No? Sí, ja. Tocarem una peça de Marín Maré. Marín Maré va ser un compositor que va néixer poc després que es morís el rector de Vallfogona i és sobre un tema que deia la polia, una cançó, una peça molt senzilla, 4 acords, i llavors sobre aquesta peça diversos compositors i així han fet variacions. I aleshores tocarà unes quantes variacions i al final torna a la mateixa peça inicial. Perdoneu que estigui assentat, però és que em fa mal la carn. Amb una pinta de marfil polia los cabells de finíssima gereja, a qui los d'or més fi tenen enveja, en un terrat, la bella flora un dia. Entre ells, la pura neu se descobria del coll, que amb son contrari més campeja, i com la mà, com lo marfil blanqueja, pinta i mà d'una peça pareixia. Jo de lluny, tan atònic contemplava lo dolç combat, que amb extremada gràcia aquests dos contraris mantenien, que el cor enamorat se l'alterava i, temerós d'alguna gran desgràcia, de prendre'ls tregua, ganes me venien. La següent. La següent cançó és d'un desdent d'un compositor que es diu Juan Arañés, que és una cançó. Aleshores la cançó és molt llarga, hi ha moltes estrofes i com que no canto, de moment, doncs he agafat el que m'ha semblat més instrumental. I amb aquest trobo que amb aquestes poques notes ja es nota una mica el caliu
i la manera de fer del barroc. És a dir, dulce desdén, imagineu-vos mentre toco la lletra que vulgueu, amorosa, i ja veureu com s'hi ha dit. D'un romanç que elogia l'aigua del riu Corb mitjançant un joc de comparances amb els rius més caudalosos del món, exemple de retòrica comparativa i hiperbòlica, així com anadiplosi, quan acaba amb verbs d'aure i comença el següent amb la mateixa paraula d'aure. Aquí el Nil no ens rega, ni el Danubi ens circueix, ni el Ganges hi ha qui el conega, ni el Tigris ens dona peix, ni hi ha qui de l'Eufrates vega. Una petita riera banya esta nostra ribera, que totes conrea i llaura, i si tal qual Taix no la laura, daura-la d'altra manera. Fragment d'un romanç on elogia la campana de Vallfogona de Riucorb. Exemple de retòrica comparativa i hiperbòlica. Nega el contrari del que vol dir quan diu no estimem poc i personifica la campana quan diu que no està muda. Així no hi ha campanassos rodejats de senys que pesen, de 80-100 quintars, amb els capitells que besen, los esforis, los espèrics sostres clars. No és per això no estimem poc la campana d'aquest lloc, amb dues estaques tinguda, puix sabem que no està muda a consell, a temps ni a foc. Fragment d'un sonet on el protagonista utilitza una sèrie de jocs conceptuals d'un amor correspost a mitges. Exemple de retòrica hiperbòlica i exagerada. En el rigor de certa matinada, rentar bugada vinc una donzella que, amb els rajos de sa cara fresca i vella, desfeia la ribera congelada. Com vora l'aigua la mirí sentada, i allí, en el seu costat una cistella, pensí si era la lluna i si amb ella, a cas, l'haurien los desig pescada. Fragment d'un solet titulat A una mossa que anava a cercar l'aigua a la font. El poeta juga amb l'expressió ànima de canti per descriure un enamorament irresistible, exemple de retòrica eròtica i exagerada. Per l'aigua anava el meu bé un cert dia i foc ardent per els seus ulls llançava, i amb els meus
en què atent la contemplava, omplir los càntics fàcilment podia. Lo raig d'aigua que més clar eixia, com qui diu, regaulos murmurava, i quan la delicada mà banyava, la neu que va fonent s'apareixia. A un extrem arribi tan insofrible i els raigs fluosos de sa vera vista tant s'encremava l'ànima afligida que per a mitigar l'ardor terrible entrà en un càntir i restà la trista en ànima de càntir convertida. Epitafi burlesc a la sepultura d'un jove seductor al qual mataren per causa d'un festeig desproporcionat i el poeta es pregunta si la causa de la mort és per algun desvell amorós o per les fitxes de Cupido. Aquí ja un amadís, esglai d'amoroses dames. No se sap qui hi ha hagut a cames per portar-lo al paradís. Saps que es mor d'improvís. Ignores el matador. La dificultat major és saber com s'és fet. Resta. Si la mort amb la ballesta o amb algun desvell d'amor. Faré unes variacions sobre una cançó menorquina antiga que suposo que he intentat buscar a la data però no hi ha hagut manera. Però per la manera de sonar o així, crec que deve ser d'aquest segle, del XVII, o més antic i tot. I tot i que hi ha gent, doncs, ja és de mateixa parla catalana, tot i que hi ha gent que diu que és menorquí, formenterenc, egisenc i tot això, crec que és català. I això és una aproximació aquí al rector, i l'altra aproximació és perquè les variacions les ha escrit un compositor, un violinista d'Arbeca, és a dir, el Corp avall, doncs trobem també Arbeca i ho va escriure i aleshores fa diverses variacions i n'he triat dues. Hi ha el tema i dues variacions. Una variació està dedicada a Shostakovich, llavors ho escriu com si fos Shostakovich, i l'altra variació que he triat es diu Marrusha. I Marrusha, què deu ser? Un gat. Llavors, veureu que també juga una mica com el gat, que ara es mou, ara no, ara para cap aquí, cap allà. Doncs és això. I veureu que doncs, et juga aquí la viola juga molt amb harmònics, que és una manera que soni diferent, i per exemple el tema el falla amb sordina. El sordina és una peça que posem aquí sobre el pont i fa que soni una mica menys, una mica més apagat, perquè evitem la vibració.
Un altre epitafi burlesc dedicat a un gran bevedor d'aiguardent, el qual morí de gota. I ja sé, lo qui cregué ser preservat de gota, puig d'aigua sols una gota, si no ardent, mai la vegué. Gota la gotà i cregué des treball de plors i crits, i per segles infinits estarà sencer son cos, que cuc no hi ha qui hi ha tot mosc perquè els guarden els mosquits. Sonet d'implicació al temps, que no permet l'acompliment d'un desig amorós. El poeta promet erigir-li una estàtua si li concedeix tan sols una hora de felicitat. Es titula Queixes d'un amant al temps. Exemple de figura retòrica basada en la repetició de la paraula conceptual del temps. Temps, que sents temps, passaràs com a temps. Si de bon temps memòria, temps me deixes, antes que temps ne vinga a faltar temps. De temps en temps, mudança fa el temps. Tu, temps, immoble, amb el mal temps me deixes, quan millor temps me dones temps. Ai, temps! De temps demano sols una hora per lograr, o temps una remesura que temps ha, temps mon cor esclau d'hora. Temps faré una estàtua pura d'aquell metall que en temps d'hora i agrair-te tot temps, temps m'aventura. I per acabar, una oda a l'esperança, exemple retòric de personificació de la natura i paral·lelismes com rica espiga, alegre ram. Ditxosa la seca planta que està encoberta de glaç, en socor de noves fulles, no perd l'esperança mai. Ditxosa la terra nua i l'arbre més despullat, que el cel per son temps us guarda, rica espiga, alegre ram. S'ho sembla bé, el tornaré a dir. Ditxosa la seca planta que està encoberta de glaç, en son cor de noves fulles, no perd l'esperança mai. Ditxosa la terra nua i l'arbre més despullat, que el cel per son temps los guarda, rica espiga, alegre ram. I ara penso que sí que podem. Una obra que va escriure un compositor, per mi, que el va escriure el compositor David Esterri. David Esterri és també dit el pardal roquer, que és sobre un tema de Molet Pamboli. També com que és el moment d'anar cap a sopar, doncs ja podem retirar. Després, dir que el compositor d'abans ha dit que era d'Armell i tot això, i és el Marc Armengol, que és un bon amic i que també va escriure la peça i estic molt content que ho fes. I ara aquest Pamboli, que a més jo vaig fer durant uns anys, feia una representació, un teatre, i això que ve quasi al final del teatre, perquè aquesta peça sempre li toquen al final de tot. Espero que us agradi i que ho disfruteu.
Gràcies.